Acaba de començar l'estiu i això vol dir que comencen també les activitats d'estiu. La Maria Solés és la directora de la Fundació Esplai Girona. Benvinguda, Maria. Moltes gràcies. La Fundació s'encarrega de l'Escola de l'Esplai, del servei de cases de colònies i coordina al mateix temps els centres d'esplai. A les portes d'estiu, ja ha feina tot l'any, imagino, però a les portes d'estiu com estem ara, Mm, hi ha molt remenament per allà dins, com ho porteu això? Bé, sí, sí, ara és una època forta, no? perquè per el que dius que comença l'estiu, sobretot però són els centres d'esplai els que mm. s'organitzen doncs, per tirar endavant tota l'oferta que es fa d'activitats d'estiu, colònies, casals, campaments, rutes... Com es dona a conèixer aquesta oferta? Cada centre d'esplai fa la seva difusió. Nosaltres també, dins del nostre web, hi tenim totes les activitats que fan els diferents centres de tot el Bisbat de Girona. Els nostres centres d'esplai estan vinculats a les parròquies i, per tant, moltes de les parròquies del Bisbat, fins a 36 grups que hi ha, doncs, tenen eh, aquesta oferta. I com va la matriculació, la inscripció? Si és a temps encara, és a dir, què pot fer la gent que estic escoltant ara i dir, home, a mi m'interessa que el meu noi i la meva noia vagi a algun lloc d'aquests, apunti. Eh, què, com ho de fer, Hem d'entendre que l'activitat d'estiu en molts llocs s'entén com l'activitat de final de curs, perquè mm. molts centres treballen durant tot l'any, els dissabtes a la tarda oh, o els no, diumenges. No, no, no. Aleshores, eh, hi ha centres que ja tenen tot ple, però n'hi han d'altres que no que, que doncs, pel que sigui, o perquè els nens van amb altres activitats o perquè potser també només fan activitats d'estiu, que encara tenen oferta i encara es poden trobar diferents places en algunes activitats. Aquest centre d'esplai, en general, quins horaris cobreixen? Cobreixen, intenten cobrir els horaris que els pares d'alguna manera poden tenir feina o com es fa això? A veure, hi ha centres d'esplai que fan casals d'estiu, que això vol dir que cobreixen de dilluns a divendres amb un horari similar al que és l'escola perquè pot ser de matí tarda, però després hi ha les colònies que poden durar entre 5 i 12 dies, que aleshores és clar cobreixen aquests dies i es tracta de combinar una mica el que són els casals amb les altres activitats, no? amb les colònies, els campaments o les rutes. Es parla de l'aeroport i diuen que els vols baixen. Es parla de, de tot i diu que tot baixa. Eh, com està el tema a nivell d'inscripcions, eh, de gent que s'apunta, ja sigui als casals, a les colònies, tot plegat? És veritat que les activitats de vacances també han sofert, en general, eh, canvis i en alguns casos davallades. El que passa és que la nostra oferta doncs no, la nostra oferta continua i fins i tot puja una mica més en aquests anys de crisi. I per què deu ser això? A vegades hi hem reflexionat, no? Doncs perquè és una oferta bastant assequible, d'entrada pensem que els monitors fan un treball voluntari, per tant no cobren, per tant l'activitat s'ofereix a uns preus doncs, molt, molt més reduïts no que altres no ofertes que pugui haver en el mercat, no? Per tant, nosaltres hem de dir que ens mantenim i en alguns casos hem ampliat l'oferta aquests anys. Bé, has parlat de voluntaris, eh, bé bé al cap, monitors en aquest moment, no? monitors que són voluntaris, o que de dir ara que això permet que el preu del doncs, mira sigui més assequible, no? perquè el voluntari és voluntari. Eh, sé que teniu, o m'has parlat abans de començar l'entrevista, d'un gruix important de voluntaris que fan de monitors. Eh? A la Fundació en aquests moments tenim entre 600 i 650 monitors i monitores que fan de voluntaris, tot l'any i a l'estiu. No sé, vist des de fora, com estic jo ara dius moltíssima gent no sé si necessiteu més, si esteu contents si, o, o també dic el mateix que la cosa funciona, que són molts nosaltres com que creiem que l'experiència nosaltres fem aquesta oferta d'activitats de lleure per educar en uns valors, uns valors de l'Evangeli, i a més a més, nosaltres estem convençuts que, a banda de fer aquestes activitats pels infants i els joves, també fem una funció amb els propis equips de monitors, com a espai de creixement personal. Uh -huh. Per tant, qualsevol jove que vulgui formar part dels nostres equips yeah. és benvingut, perquè si n'hi ha 10 n'hi poden haver 12. Eh? Uh -huh. O sigui que sempre eh, es poden ampliar els grups, i també creiem això, que és que els monitors fan una tasca personal de, de convivència, d'aprenentatge, de, de vivència dels valors, que en altres llocs no la poden fer. Aquests monitors han sortit d'una pedrera? Ah, no, aquests monitors són de les parròquies, són de les joves parròquies. vinculats. Però que imagino que ja han fet alguna cosa d'aquelles que eren joves potser o nanos, han anat a... Alguns sí, a Esplac, altres, no, altres, altres o sigui, no, pot ser una miqueta de tot, eh? Hem parlat de monitors, però també d'infants, de número d'infants i joves que hi participen. També m'has dit una xifra que sembla força important. Sí, nosaltres a l'estiu l'oferta arriba a més de 3.500 infants i joves, totes les activitats que fem, sí, sí que són forces, eh? És molt, és molt. molt. Eh, parlant de cases de colònies, que també ha sortit ara les cases de colònies, quan es fan colònies, els anys on van, hi ha unes cases que hi teniu vosaltres o que teniu vosaltres, que són les que surten, imagino, a la pàgina web, si algú vol interessar-se. O com s'ha de fer? O un veu a la pàgina web, casa de colònies en tantes places, ha d'anar directament allà, o ha d'anar a la vostra coordinadora o no, no, al a la fundació. Nosaltres tenim una central de reserves en les quals s'hi pot trobar les 10 cases de colònies que són del Bisbat, de les quals nosaltres en gestionem 7. Aleshores, eh, bueno, ho tenim bastant informatitzat, la gent ens fa la demanda i segons la necessitat que té oferim una casa o altra. Això... El central de reserves fun... de fet la vam muntar per poder centralitzar les demandes dels grups. Nosaltres hem... les cases els oferim per grups. mai per grups per, eh? per, per, sí, per quatre persones. Per necessitem... Hi ha un mínim. Hi ha cases que tenen mínims de 25, 30, de 40, depèn de l'època, si és l'hivern o l'estiu, uh -huh. i, bueno, totes... Eh... Al llarg de l'entrevista va sortint superimpressionat algunes dades, algun telèfon d'interès, algun correu d'interès, per si volen connectar amb vosaltres, però jo aquí tinc no, la pàgina, és la www.fundaciosplai.girona.cat. Aquesta és la principal sí. vostra. També a través de la pàgina del bisbat es pot accedir-hi, i si es vol enviar un correu per allò de demanar informació, doncs fundació.fundaciosplai.girona.cat. Eh, és això, eh? Uh -huh. Molt bé, doncs, Maria, moltes gràcies per haver vingut. Jo no sé si queda alguna cosa en el tinter bueno, que dir. Bé, jo volia comentar una dir... cosa diferent d'aquest any, que a més a més de tot això, perquè ho sabem de la setmana passada, distribuirem beques de manutenció, ah. que ja ens estem movent a través dels centres per totes aquelles famílies que tinguin dificultats de, de donar doncs, menjar als seus fills i tots els que tenien beca durant el curs, des de la Fundació també la donarem a l'estiu. Això és un tema nou i per això també m'ha agradat. No, important pel moment que estem vivint, no? que ningú es quedi sense fer el que ha de fer per, per problemes econòmics, molt interessant. Mm. Bueno, doncs enhorabona per això, per aquesta iniciativa i en general per tota la tasca que feu durant tot l'any, però que ara, home, a portes de l'estiu hi ha més feina i més treball a fer. Gràcies per haver vingut i, i èxit. Moltes gràcies un any a vosaltres. Més. Fins un altra. I vostès, eh, per part meva, m'acomiado, perquè després de tres anys de fer aquesta petita col·laboració en aquest programa de televisió, doncs s'arriba al final, tot comença i tot acaba. Per a mi ha estat un plaer, espero que per vostès també el curs nou hi haurà nous espais i nous presentadors. Gràcies i fins a sempre.